Hola, hola, què tal? Com estem? Ai, estic contentíssima perquè avui obro la finestra de casa meva, de la part alta de Tarragona, i si trec el cap, doncs tinc una veïna que és una actriu de cap a peus, que és guapa de cap a peus, que és simpàtica, molt divertida, i també té un punt de poca solta que a mi m'agrada molt perquè sempre fa la gent més autèntica. És l'actriu de casa nostra, la Júlia Creus García, que és una de les actrius de Merlí, però sí n'ha fet de coses, aquesta dona. Júlia, hola! Molt bones, com estem? Com estàs? Quina cara de somriure, no sé, d'alegria fas, filla? Quin gust, dona així? Just avui que m'he maquillat, m'he arreglat, saps? I es nota això, donar bones vibracions. Estàs a Tarragona, a casa amb la família, no? Molt bé. I com portes aquest... Nosaltres li diem confitament, per fer-ho una mica més dolcet. Com ho portes? Doncs la veritat és que millor del que em pensava. També és cert que jo em vaig confinar abans de que es digués que es feia el confinament, perquè recentment havia viatjat a Astúries i, clar, estar a l'aeroport i, a més, hi havia els primers casos i jo sóc una mica paranoica amb aquestes coses. Per la qual cosa, jo ja em vaig tancar com una setmana abans, així que tècnicament vaig una setmana per davant de la resta. Molt bé, però... portes una setmana d'avantatge respecte a nosaltres. Sí, bueno, menjaré extra perquè no vol dir que se m'acabi abans, però... No, segurament no. Escolta, si surts al teu balcó, a la teva finestra, què és el que veus tu des de casa teva, Júlia? Doncs sóc una d'aquelles persones afortunades que té jardí. Oh, que bé. De fet, si faig així, el veieu? Oh, això dona la vida, eh? Sí, dona la vida, però no estic sent gaire afortunada perquè la veritat és que en els dies que porto de confinament el que més fa és ploure i mal temps, per la qual cosa tampoc el puc disfrutar, no? Però bueno, sí que és cert que diumenge, per exemple, va ser un molt bon dia i vaig estar prenent el sol per aquí, corrent i fent una mica d'esport també. Molt bé. Com és el teu dia a dia? Perquè, esclar, tu com a actriu també has hagut de parar tots els projectes que tenies en marxa i una mica les 24 hores, Júlia, com les ocupes? La veritat és que al principi dormia bastant més, també suposo que perquè veníem d'un desgast i un ritme més frenètic, no? I el cos ens demanava doncs relaxar-nos, però sí que és cert que porto com una setmana en el que estic com molt productiva. No estic fent ni siestes, m'aixeco a una hora bastant decent, me'n vaig a dormir relativament tard, però perquè és que a la nit també sóc molt doncs, que em ve una mica l'inspiració, em ve de gust veure coses o escriure o fer el que sigui. I la veritat és que últimament m'ha donat molt per pintar, que és una cosa que no feia des que tenia 10 anys, més o menys. I el que faig bàsicament és em desperto, esmorzo, normalment dedico una estona de pintura al matí, també perquè la llum natural és la que més m'agrada. Després, tasques per casa, que això és una cosa que mai s'acaba i sempre s'acumula. Després, a continuació, doncs, fer el dinar i tal. I a la tarda, normalment, soc més de doncs, fer un rato, una estona de mirar sèries i després fer esport, que sempre és l'hora que em ve més de gust cap així el tard, per després ja dutxar-me i entrar en el modo noche, no? que és en el moment més tens. Molt bé. Sí. Escolta, què estàs pintant, Júlia? Quin tipus de dibuix, de pintura, el què? Doncs la veritat és que va començar tot una mica en broma. Ara aviat serà l'aniversari d'un dels meus nebots i vam dir que, clar, com que no podíem celebrar-ho en persona, vam començar pintant una tela com si fos una bandera amb coses que a ell li agraden i simbologia del seu aniversari i de més. I un cop vaig començar a fer-ho, sí que és cert que el meu pare és pintor, bueno, era pintor hiperrealista, ha fet aquí darrere meu, podeu veure algunes obres. Ah, que guai, sí. I de més petita, doncs sí que havia format part d'això, no? Que m'havia ensenyat una mica doncs, de tècnica, i era més creativa i utilitzava més el temps per pintar. Després, doncs, per motius de la vida, anar d'aquí cap allà i també perquè me'n vaig oblidar, doncs no ho feia. I quan vaig pintar la bandera vaig pensar, ostres, doncs és una cosa que em ve de gust, perquè de cop i volta és com que no penso en res, només estic centrada en això, em deixo portar i tal, i és com, ho he anat convertint com en el meu ritual, i em poso música de fons, em poso pintar i tal, i ara estic fent un quadre seguint una mica l'estil, no, lògicament no faré mai res com el meu pare, que era una meravella, però sí que és cert que estic tirant cap al realisme també, i estic fent un quadre d'una bicicleta, bueno, després us l'ensenyo si voleu que el tinc per aquí, està en procés. També estic compartint el procés al meu Instagram, així que esteu convidats a seguir. Ah, perfecte. Però és una bicicleta que està al teu cap o la tens físicament i la vas copiant? No. És un quadre que està inspirat en una fotografia d'Amsterdam. Això va ser el meu company de pis, bueno, medio socio, medio compañero de piso, Javi Sancho, que també és humorista i estàvem treballant junts ara. Em va comentar que li feia gràcia, doncs jo vaig dir, hosti, podria pintar alguna cosa pel pis aquest, no?
i va dir, jo vull una bicicleta vermella. Mira. I jo vaig dir, pues vale. I va començar així la broma i vaig començar a buscar imatges, vaig trobar una imatge d'Amsterdam d'una bicicleta vermella molt bonica, amb un pont i tal. El que passa que l'he tornat com una mica més de camp al fons i una mica menys de ciutat i després doncs sí que és cert que he utilitzat la bicicleta com a referència. Molt bé. Abans de parlar del món d'actriu, que hi vull parlar, Júlia, vull recordar les teves èpoques de gimnasta al Club Gimnàstic Tarragona, perquè va ser de l'equip que va aconseguir una medalla de bronze al Campionat d'Espanya. I a més m'han dit que ja eres una tia molt divertida, molt teatrera, però que tenien un problema amb tu, i és que tu ets esquerrana. I sí, havies d'adaptar totes les còrios a que no es notés que tothom anava de dreta i tu anaves d'esquerra. És així, no? A veure, sí, és cert que sempre vaig tenir més facilitat amb l'esquerra i, lògicament, els elements de gimnàstica quedaven millor si els feia amb la meva cama correcta, no? Però també és cert que ho van permetre aquí en el Nàstic perquè la meva entrenadora, la Mary, doncs, em va permetre que jo explotés més aquest costat meu, però, per exemple, l'altre dia estava mirant vídeos i també havia fet un conjunt a Lleida amb el Sicoris durant una temporada i allò ho feia tot amb la dreta. Ja. Podia treballar una mica les dues, però sí que és cert que ella sempre em va deixar més explotar doncs, aquest costat, que era amb el que em sentia més còmoda. I, clar, això sempre volia dir que feien formacions, doncs, de 3-2, saps? O de 4 més jo al revés i coses d'aquestes. O sempre estava al mig per girar contradirecció de la resta. Ja, ja. I no sé si recordes, m'explicava la Mary justament, que ahir la vam estar trucant, una exhibició que tu et vas ubicar malament i vas fer tot l'espectacle d'esquena al jurat. Recordes això? Sí, de fet, no sé, crec que era una competició, no una exhibició, i m'arriscaria a dir que va ser un campionat, no sé si de Catalunya o d'Espanya, m'assembla que era d'Espanya, en realitat. Era un lloc en el que m'acompanyava una azafata, no era només que hi anés jo. I llavors la dona em va acompanyar en el costat que ella pensava que era, i jo la veritat és que en aquell moment amb els nervis i tots tampoc me'n vaig ubicar gaire bé i vaig dir, bueno, pues si diu que és aquí, serà aquí. I em van deixar en un costat que era el contrari del que tocava i vaig fer tot el ball al revés. Però bueno, sí. No. Bé, la qüestió, Júlia, és destacar per alguna cosa, no? I aquell sí, dia... no, coses d'aquestes n'hem tingut vàries, sí. Després, sí. A banda, també una vegada em vaig quedar en blanc i em vaig inventar el que em donava la gana. La Mary, pobra, s'estirava dels pèls. Molt. Doncs bé, la Mary t'envia un petó enorme, que hem parlat amb ella i sempre et té molt present. A més, em deia, era una tia que ja se la veia, era tan divertida, tan simpàtica, diu, ballava i era tan expressiva que al final ha sigut actriu perquè ja, bueno, que d'alguna manera ho portaves a la sang, no? Sí, és cert que és el que més m'agradava. Que guai. I ara què estàs fent? Perquè tens projectes ara tot parat, però com està la feina? A veure. Explica. Doncs la veritat és que a nivell general hi ha bastanta incertesa perquè amb temes rodatges i audiovisuals és un món que quan estàs treballant es reuneix molta gent per la qual cosa entre equip tècnic, actors, producció i demés. Jo no sé fins a quin punt això podrà restablir-se i tornar a la normalitat. Jo crec que tardarà bastant més amb la situació actual. Llavors, a nivell d'això, els actors som un sector que depenem molt de que la gent es pugui juntar, no? Perquè, clar, parlem d'anar a teatres, fer funcions. Jo ara, sobretot, estava fent més coses en directe i els projectes que tenia més pròxims eren justament de teatre, així amb humor, monòlegs i tal, i després, a banda, un programa d'entrevistes que anàvem a tirar endavant també. Però tot això depèn del que dèiem, no? De que la gent es pugui moure, de poder tindre una infraestructura, no? Llavors, això de moment és inestable i no sabem quan es normalitzarà com perquè el sector artístic pugui tornar a l'activitat, no? Entretant, doncs, bueno, seguir creant idees per intentar innovar-nos. Sí que és cert que, per exemple, els directors de càsting d'Estats Units no estan parant tant, és a dir, estan fent audicions online i demés, i suposo que això doncs, seria la part que més a favor ens juga, doncs que, bueno, almenys ara estan els processos de càsting encara mig arrencats i són tots self-tapes, que són vídeos que envies. I, doncs, bueno, per aquesta part intentem mantindre-ho activat perquè quan això torni a la normalitat, bueno, o el que sigui, doncs que puguem estar presents en produccions. Júlia, tu vas fer un microteatre d'un text de l'Octavi Pujades, no? Si no m'ho entès. No sé si segueixes per xarxes totes les publicacions que fa amb el teu pare, que em sembla tot tan tendre i tan meravellós, no?
Sí, l'Octavi és un gran amic, ell i la seva parella, l'Anna, són amistats que tinc des de fa molts anys i sí que és cert, vam treballar en aquesta obra de microteatre que ell havia escrit i que vam interpretar els dos junts, que va ser un regal, perquè bàsicament era molt, molt entretinguda, molt màgica, era molt emocional i va ser fantàstic. I sí que és cert, seguim en contacte, de fet vaig parlar, segueixo en contacte, parlo amb ell cada X temps i sobre aquesta situació, no? I doncs, m'agrada que ho estigui visquent amb aquest humor i amb aquesta bona energia que serveix per transmetre doncs, a la gent. Sí. I des de luego el que no els hi falta és imaginació. Sí, sí, a més el pare també es presta tot a fer la broma amb ell, vull dir que jo realment estic com enganxada a mirar, a veure avui què posen, no? I dona una vida tan gran, no?, que una persona com el seu pare, que és tan gran, jugui el seu joc de les xarxes i faci les bromes, que realment és admirable, no? I jo penso que també serà un record únic que tots hauríem d'intentar, no?, en aquest temps. Jo ara tinc la sort de que em vaig decidir quedar-me confinada a Tarragona perquè tinc també aquí els avis i els pares i vols no són persones que saps que qualsevol dia, pel motiu que sigui, i més en situacions com aquesta, te'n dones compte de que la vida és més breu del que creiem i que s'han d'aprofitar, no? Llavors, que ell tingui l'oportunitat de disfrutar el seu pare d'aquesta manera, doncs, justament ara que venia d'una època en la que estava de gira i no parava quiet a casa, doncs poder tindre aquest temps per disfrutar-lo, no?, i matar-se estones també, perquè tots estem tancats en un mateix espai i no tots són flors i violes tota l'estona, no? Però sí que és cert que apreciar això i poder-ho gaudir, que quedi pel record després. Jo t'anava a preguntar això ara, amb què et quedaves tu d'aquest confitament? Sí, quina era la part bona? I no sé si és aquesta que acabes de dir, no, Júlia? Per mi sí, per mi la part més bona que té actualment és disfrutar dels nostres, és poder estar present amb ells, és sobretot també estar present amb un mateix. Jo crec que el més interessant d'aquest confitament és que la gent penso que està despertant també la seva creativitat i la seva sensibilitat, no? Normalment la gent va més com... Bueno, jo formo part d'un sector que m'ha permès protegir la meva pròpia imaginació i la meva pròpia emoció i tot això, no? Però sí que és cert que per lo general les feines i l'estil de vida fa que la gent vagi més automatitzada, no? La gent va, compleix, tal, no sé què, no tenim espai per analitzar com ens sentim, no tenim espai per posar-nos creatius, no tenim espai per fer això, no? I de cop i volta penso que aquest temps ens està servint molt per explorar-nos, per donar-nos compte també del que més ens agrada, del que menys, del que aniríem corrent ara i el que no, no? I penso que això s'hauria de recordar un cop passi tot això i aplicar-ho, no?, doncs a la resta de la nostra vida, que no quedi només una experiència d'uns dies. Quina és la primera cosa que faràs quan s'obrin les portes al món exterior? Jo crec que serà agafar el gat i el cotxe, probablement pujar a Astúries i apagar el telèfon. Molt bé, molt bé. I desconnectar una mica. Sí, sí, la veritat que sí, tinc moltes ganes d'això. O sigui, estic tenint una sensació d'amor-odi pel telèfon perquè sí, m'ha permet estar a prop de la gent, m'ha permet entretindre, m'ha permet veure coses, descobrir coses, però també vol dir que estic... O sigui, la gent sap que estàs a casa i pensen que estàs 24 hores disponible, que tècnicament ho estàs, no? Però és que m'està arribant a passar que m'agobio. M'escriu la gent, em diuen tant, no sé què, i ja és com... Tinc unes ganes de que passi això i dir, buah, apago el telèfon, li foto foc i desaparec una temporada, però sí, sí. Has descobert a través de les xarxes o ràdio o tele o premsa, no ho sé, alguna cosa, un llibre, una aplicació, un artista, un cantant, una cançó que l'has descobert aquests dies de confinament o què? Que ens puguis recomanar? En veritat, no és... O sigui, aplicacions... vaig fer allò del House Party perquè va estar molt bé per poder unir gent a la conversa i sentir-te proper amb els teus, no? Ho hem fet amb amics i tal. I després, aplicacions de jocs, sobretot, és el que més m'he descarregat per poder entretindre. I el que més faig és llegir en realitat poesia, que hi ha moltes vegades a Instagram, en pàgines d'Instagram. Hi ha una, per exemple, que es diu Animalismo Poético, que m'agrada bastant. Sí. I després també doncs, m'agraden molt les il·lustracions. Hi ha una noia que es diu Juliana Rossi, crec que és, que fa unes il·lustracions amb una crítica social molt, molt interessants i que alhora són una passada. Crec que són aquarel·les o així, també en fa de digitals. Però això, no sé dir res més específic perquè en realitat me n'he tornat a fer coses bastant antigues. És a dir, estic tornant a mirar una sèrie que mirava quan tenia 15 anys i ma mare està tornant a veure Juego de Tronos. Quina sèrie està mirant, Júlia? Quina és la que mires tu?
Ah, jo estava mirant The Vampire Diaries. És una cosa una mica adolescent que havia mirat en la seva època i mai vaig acabar de veure, no? Llavors vaig pensar, ostres, tinc ganes de veure el final de la sèrie i ja fa anys que no es fa aquesta sèrie. Però de cop i volta vaig dir, mira, me la torno a posar per recordar-me'n de què anava i veure-la. I pues, m'he enganxat a la tonteria i pues, ho tinc de fons al matí quan esmorzo o al migdia o així. Si t'agrada la poesia i t'agrada la música, puc dir-te que moltes tardes a Love of Lesbian, el Santi Balmes, que és el seu cantant, en lloc de cantar, el que fa és recitar poesia. Vull dir que si el vols buscar per xarxes, es connecta molt sovint i llavors agafa llibres de poesia i recita. Jo crec que els artistes estan donant molt de joc en quant a concerts, a cantar, amb guitarra, amb veus, i omplen de molta alegria i molta música a les xarxes, i crec que això és molt generós. I ho dic pràcticament a cada entrevista perquè a mi m'alegra molts dies, tardes i nits, veure com fan cançons, no? I de forma gratuïta i desinteressada, vull dir que... Bueno, generós i necessari, perquè en realitat una societat sense cultura, sense entreteniment i sense aquestes coses que ens connecten més amb nosaltres, seria impossible sobreviure, no? Jo, de fet, avui estava pensant, just abans d'aquesta trucada, estava pensant en idees perquè deia, ostres, és un moment ideal per treballar amb l'imaginari, no? Sobretot pels nens que no poden sortir i que estan més limitats físicament. Moltes vegades tenim pensat que l'única manera de distreure els nens és donant-los una pilota o fent-los sortir a córrer o jugar no sé què, no? Com amb activitat física. I sí que és cert que necessiten un desgast i una activitat física, però alhora hi ha maneres de treballar l'imaginari amb jocs, per exemple, amb molts jocs de teatre funcionen també per nens, com qui diu, no? De fet, per mi els millors actors sempre són els nens. I estàvem pensant en opcions, a lo millor, per poder proposar a través de les xarxes per donar idees a familiars que tinguin els nens i a més per treballar això, doncs, aquest imaginari, passar-s'ho bé i alhora doncs, fer que explorin, no?, aquesta part. Que guai. Júlia, ja per anar acabant, sempre fem referència també a les entrevistes als looks a la Fashion Week dels confinaments. Tu has dit, de fet, has dit, avui m'he maquillat perquè teníem l'entrevista, no? Igual jo també m'arreglo. Ve de gust i tot, ara. Ja, però si no, normal, quin és el vestuari amb el que convius amb la teva família? Jo vaig el 90% del temps amb xandall o pijama. De fet, si em fa més fred sí que em poso sabates, però si puc evitar-ho vaig amb mitjons. Jo també. I després sí que és cert, però, que quan és cap de setmana i així estic tenint més tendència a fer com el ritual habitual de doncs, dutxar-me, rentar-me el cap, arreglar-me la cara, tal, no sé què, i posar-me un look una mica més de cap de setmana. Saps? Com en plan, bueno... Saps? Ha acabat una setmana. Sí, per canviar la rutina, el weekend i donar-li un altre aire. Exacte, sí. Jo crec que m'he pintat i despintat les ungles també ja diverses vegades, com rotllo perquè sí. I poc més, en realitat. O sigui, és que és xandall, és el meu estil de vida actual i el que més disfruto. A més, com que no em sé sentar com una persona normal a les cadires i al sofà, sempre estic amb les cames amunt, avall, i els peus i tal, doncs els pantalons de xandall són la millor opció. Jo la gent que veig fent confitament amb texans, jo penso, però estem bojos. Ja, no ja. El xandall per una vegada que no es veu ningú. Exacte. I ara podríem dir que vas de dalt amb un jersei guai i de baix portes xandall o no? No. Vaig amb pantalons perquè he dit, bueno, si ho faig bé, almenys. Sí. És que hi ha gent que entrevisto que, clar, de dalt va com apanyada i després, quan ensenyen a baix, doncs mitjons, xancletes d'aquestes de piscina... He de dir que he tingut la tentació, perquè anava amb els pantalons de pijama, el que passa que estava passant una mica de fred, perquè són una mica fins, sí. I dic, és igual, dic, em poso pantalons i dic que ja després a la tarda em canvio. Molt bé. Bien visto. Doncs bé, jo voldria veure el dibuix que ens has dit que estàs fent de la bicicleta, no? I així, en primera persona, ensenyat per tu. Us l'ensenyo. Que estàs en procés de creació, eh? Encara sí, no sí, tant. I serà un regal pel Javi Sancho, o això ja m'ho estic inventant? Sí, és pel Javi Sancho. És aquest d'aquí. Oh, que guai. Molt bé. Estamos trabajando en ello. Una bici de passeig, a més de color, com et va dir el Javi Sancho. Exacte. I què li falta posar en aquest quadre, Júlia? Ui, ara falta tota la part de treball, que és més tipus, doncs, el treball que podem veure més aquí, tipus sí. Les ombres i tal, que li donen més relleu. En el manillar també he començat una mica, però tot això s'ha de fer a tota la part de la bicicleta, treballar la barandilla, o sigui, tot això que és, diguem, primer terme, falten tots els detalls.
Molt bé. Doncs Júlia Creus García, que és la nostra tarragonina, una de les que tenim internacionals, que amb la sèrie Merlí va deixar enamorat i enamorada a tothom, però que fa moltes coses. I en aquesta part humorística, amb el Javi Sancho, amb el Santi Millán, amb el Corbacho, a veure si tornem a veure ja com a humorista, que sabem que t'agrada molt aquest punt de piodea, no? D'humor, de poca solta, que està molt guai. I ens veiem ben aviat al carrer, als teatres, on sigui, i podem gaudir de tu i del teu art que tens. I t'agraïm moltíssim que ens hagis deixat colar-nos en el teu lloc de casa. Encantada, un plaer, ha sigut un gust. Gràcies i un petó enorme, eh? Gràcies, Júlia. Adéu. A vosaltres. Adéu, Júlia, gràcies.